Hola, xics i xiques. Bueno, pues després d'haver recibit les vostres propostes, havia pensat en fer un vídeo a la setmana en el que corregirem alguna de les propostes que jo veig que necessitem repassar, per a que després en casa s'ho pugueu corregir i, si voleu, pues, modificar. Vale? Com no estic jo allí amb vosaltres en la vostra casa, pues, anem a fer-ho cada un de forma individual, sense ajuda de les famílies, i s'ho corregirem, vale? Quina anem a fer avui? Quina proposta anem a corregir? Anem a corregir la d'ordenar decimals, perquè era la més difícil i perquè he vist que alguns xiquets i algunes xiquetes han tingut algunes dificultats, vale? Així és que per a començar a corregir, el que primer he fet ha sigut fer la taula que fem sempre, d'acord? En la que separem les unitats de les dècimes, de les centèsimes i de les mil·lèsimes. D'esta manera, què passarà? Podrem veure més clar quin número és més gran i quin número és més xicotet. Em deixeu un segonet, els apunte tots els números tenint en compte que la coma sempre anirà entre les unitats i les dècimes, vale? Així aniran totes les unitats, les dècimes, les centèsimes i les mil·lèsimes. Els ordene i comencem. Ara ja tindríem col·locats tots els números en el lloc que corresponen, d'acord? Tenim el primer, el segon, el tercer, el quart, el quint, vale? Tots els que apareixen a la proposta. Què anem a fer ara? Veieu com alguns números s'han quedat algunes caselles sense completar. Això sabem que quan no hi ha cap número dins de cada casella és igual que posar zeros, d'acord? Així és que, per a que resulti més fàcil comparar els números, el que farem serà completar en zeros les caselles que queden, ¿vale? Ja ho tenim completat i ara podem començar a ordenar números. D'acord, què anem a fer per ordenar números? Anem a fixar-nos primer en les unitats, ¿vale? Per què les unitats es fixen primer? Perquè què és més gran? Una unitat o una mil·lèsima? Normalment sempre és més gran la unitat. Recordem que la unitat, quan ho representàvem amb el cub gran, amb el formatge sencer, i les dècimes les representàvem amb les lonxes, d'acord? Amb la forma quadrada, les centenes les representàvem amb els palets i les mil·lèsimes amb els cubs. Per què llavors ens fixem primer en les unitats? Perquè és el número més gran d'entre tots els que apareixen ací. Per tant, ens fixem en les unitats i ens fixem que tots els números que apareixen no tenen cap unitat. Per tant, les unitats no és un número, en aquest cas, que ens indique que un número pugui ser més gran o més xicotet, perquè tots tenen la mateixa quantitat. Com les unitats no ens podem fixar, anem a passar al següent número que és més gran, que en aquest cas són les dècimes. Anem a fixar-nos primer amb les dècimes. Què passa? Que així ja veiem que un tenen una dècima, altres tenen 7, altres tenen 1, altres tenen 6, 2, 0. Doncs ara haurem de mirar quin número té més dècimes en el seu. ¿Vale? Per tant, este número segur que no, perquè este només té una dècima. Per tant, anem a buscar quin de tots és el més gran. Així, a simple vista, podem veure que el número... A veure, que és la meva primera vegada de youtuber i em costa un poquet manejar la càmera, el boli i tot alhora. Per tant, anem a veure que el més gran és, de les dècimes, és el 8. Per tant, este número anem a posar-lo com el primer. Este serà el primer, el més gran. Sí? Quin serà a continuació el més gran? Doncs anem a veure. Després del 8, el número més gran és el 7. Què passa així? Mireu, que tenim un 7 ací, un altre 7 ací i un altre 7. Hi ha 3 números que tenen el número 7 en les dècimes. Què passa? Com podem saber quin és més gran? Doncs molt senzill. Ens fixarem en
la següent unitat, que són anava a dir les centenes, no, les centenes no, les dècima, centèsima, la de centèsima part, ¿vale? Així quantes n'hi ha? 8. Així, 9. Així hi ha 8 i així hi ha 9. Perfecte. Llavors, quin és el número més gran, el 9, el 8 o el 9? Pues el 9. Què ens ha passat així també? Que hi ha dos números que coincideix tant les unitats, les dècimes com les centèsimes. Les veieu? Este número i este número tenen les papeletes per a ser el segon número més gran de tots. Per tant, com les unitats són iguals, les dècimes són iguals i les centèsimes són iguals, ens fixarem en l'altre número, en les mil·lèsimes. Este té 5 mil·lèsimes i este té 0 mil·lèsimes. Per tant, quin dels dos números té més? Aquest. Per tant, este serà el segon número més gran. Si este, anem a tatxar els números, este ja hem vist que és més gran, este és el número més gran, el segon, i ara anirem a buscar el tercer. El tercer ja hem dit que primer ens fixem en les unitats, totes en tenen 0, després ens fixem en les dècimes i hem vist que este i este són els dos números que a continuació en tenen més. Vale? Està este i este. Què passa? Que els dos tenen el mateix número, ens fixem en les dècimes. Mireu, estes tenen 8 dècimes i este tenen 9 dècimes. Quin serà més gran? El que té 9 dècimes. Este serà el número tercer i el tatxem també de la llista. Per tant, si este és el tercer, este serà el quart. Vale? Per què és el quart? Perquè continua tenint més dècimes que tots els altres números. Per tant, també el tatxem de la llista. I ara continuaríem buscant, ¿vale? Ja tenim el 8, ja tenim el 7, ara a continuació els números més grans tenen 6 dècimes en el seu, en este lloc, ¿vale? Llavors buscarem, este té 6 dècimes, vaig a posar un altre color, 6 dècimes, este té 6 dècimes i ens fixem que els dos tenen la mateixa quantitat. Com els dos tenen la mateixa quantitat, ens fixem en les centèsimes. Quantes centèsimes té el primer número? 5. Quants centèsimes té este número? 1. Per tant, quin és major? Aquest. Este, si ja tenim el primer, el segon, el tercer i el quart, este serà el cinquè. Vale? Este el podríem tatxar perquè ja hem confirmat que és més gran i a continuació vindria este perquè este continua tenint 6 dècimes. Tots els altres que ens queden per tatxar en tenen menys. Llavors este serà el 6è número. Vale, doncs així continuaríem fins a acabar de completar tot l'ordre. Vale? Tenim els que tenien les dècimes de 8 dècimes, 7 dècimes... Mentira, m'he equivocat. 6 dècimes, este continua sent més menut. Fallos del directo. I ara continuaríem. Ja tenim els que tenen 8 dècimes, 7, 6 i 5 dècimes i 6 dècimes i ara buscaríem els que tenen 5 dècimes. Quin número té 5 dècimes? Tenim este número i este número, però si ens fixem, quin té més centèsimes? Este, que en tenia 6 i este en té 0, per tant este és el que fa 7. I el següent serà este, que és el que fa 8. Vale? I així amb tot. Ara vos posarem el resultat per no anar explicant 1 per 1. Vos posaré el resultat de tots, vale? I després ja comproveu vosaltres mateix, o bueno, farem també la forma del resultat que apareix als decimals, vale? Sabíem que la proposta era unir uns números de major a menor, o de menor a major, donava igual, i que al final acabava eixint una figura. Doncs ara ho acabo de posar en l'ordre i vosaltres comproveu
si tenim units bé els números, d'acord? I finalment, xics i xiques, tenim així el resultat. Vale? Com veieu, aquesta activitat era un poc complicada perquè hi havia molts números i tots els números o molts dels números eren molt pareguts, molt semblants, i per això ens ha costat una miqueta, però bueno, és qüestió de pràctica. Si veieu, tots els números estan ordenats. Es veu molt clar amb les desenes, amb les dècimes, perdó. Si veieu, les dècimes van de la més gran a la més xicoteta. De tindre un 8 dècimes, 8, 7, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 2, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0. Veieu que va de més gran a més xicotet. Si teniu qualsevol dubte, envieu-m'ho per correu. Practiqueu molt. Si les famílies, moltes estan treballant i fent feina i no poden ajudar-vos. Per això vos recomano que amb un full en blanc es poseu molts números decimals, els que vosaltres vulgueu, i intenteu ordenar-los, d'acord? I bueno, si teniu algun dubte, intentaré posar a la plataforma aquesta web diversos vídeos en els que podreu també ajudar-vos amb això. I si no, pues torneu a veure el vídeo o torneu a preguntar el que siga, ¿vale? Que m'agradaria que aquest tema quedarà més o menys clar, perquè a partir d'ahir podrem fer moltes altres activitats, d'acord? Bueno, espero que estigueu gaudint del cap de setmana i que ens veiem pronte, ¿vale? El dilluns parlem i mirem a veure quines altres propostes podem fer. Una besadeta molt fort. Tinc moltes ganes de veure-vos, de veritat. Això d'estar tancada, espero que torni tot pront a la normalitat. Una besadeta, adeu.